Hola, us volia convidar al Museu de Badalona amb motiu del Dia Internacional dels Museus, que aquest any és una mica especial a causa d'aquesta situació del Covid que tots sabem que estem passant i que és una mica complicada i ens impedeix doncs, de fer unes portes obertes tal com caldria. Us volia presentar una peça, primer presentaré jo, sóc la Margarida Abres, la directora d'aquest museu de Badalona, i us volia comentar una peça que l'he escollit perquè és una peça molt interessant, però també perquè a mi particularment, jo particularment m'hi sento molt lligada. Es tracta d'un fragment de l'etapa d'un sarcòfag del segle IV després de Crist, que mostra una escena que són els joves hebreus al fons del forn de Babilònia, que és una narració que surt en l'Antic Testament i que explica la història següent. Hi havia uns nois hebreus que es van desplaçar a Babilònia i allà el rei Nabucodonosor va voler que adoressin una estàtua d'or que ell tenia com a ídol. Com que aquests joves creien en un déu que no es veia, que serà el déu que després serà el déu del cristianisme i que consideraven que aquell ídol, que no podien adorar aquell ídol, s'hi varen negar i aleshores el rei Nabucodonosor els va condemnar a ser cremats en un forn. Un cop a dintre del forn, aquests nois es van posar a resar o a cantar oracions i no es van cremar. Això va fer que el rei veiés que la seva religió no era la bona, sinó que la vertadera era la dels hebreus i es va convertir. Aquest és l'episodi que ens explica aquest sarcòfag i jo l'he triat precisament per fer una mica un homenatge al rei Nabucodonosor, ja que quan jo era petita, això fa molts i molts anys, fa més de 50, estudiàvem història sagrada i em van fer prendre el nom d'aquest rei. I com us podeu imaginar, em va costar molt memoritzar-lo. Nabucodonosor és un nom llarguíssim i complicat. I quan vaig conèixer aquesta peça del Museu de Badalona, em va semblar que em retrobava amb un vell amic, perquè com que m'havia costat tant d'aprendre, doncs amb el pas dels anys, evidentment, no se m'ha oblidat. I aquesta és l'anècdota personal que volia compartir. També us vull dir un parell de coses més. Aquesta peça en trobareu de similars en altres museus propers, per exemple, n'hi ha en el sud de França, estic pensant en el Museu d'Arles o en els museus vaticans, perquè és un tipus d'escena que durant aquests segles del primer cristianisme és molt habitual que sigui mostrada i que sigui agafada com a motiu de decoració. I d'una altra banda, també volia recordar, sense ànim de posar-me tràgica, que estem parlant d'una peça funerària, estem parlant d'una etapa d'un sarcòfag, i volia dedicar-ho a tots els seus estimats que ens falten i molt especialment a aquells que ens han deixat a causa d'aquesta pandèmia que vivim i que espero que ben aviat puguem superar. Moltes gràcies.